Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més al Mosaic de les Comarques. Arribem a dijous i què passa? No anava a deixar-vos jo sense Alberto Calatayud. Què tal, com estàs? Així, encantat de poder parlar de l'actualitat dels videojocs, com sempre. I ara sí, portem ja per fi aquests llançaments multiplataforma de Xbox, 100% real, no fake, sense rumors. Sabem quins són i per a quines plataformes es llançaran. És la primera imatge que duem avui. Ostres, Alberto, has començat a tope ahí. Pues pínchame primera imagen, Perquè tenim molta coseta avui per a comentar. Efectivament, ara veurem a la imatge que els jocs que ja tenien confirmats, que eren al Nintendo Direct, Pentiment i Grounded, a banda de Nintendo Switch, eixiran també per a PlayStation 4 i PlayStation 5, i els altres dos són Hi-Fi Rush i Sea of Thieves, que també hem parlat d'ells així, que per ara únicament seran llançats només a PlayStation 5 i no estaran ni a Switch ni a PlayStation 4, però jo dejo ahí caer la teoria. ¿Sucesora de Nintendo Switch? Veurem. No lo sabemos, sempre estàs en la teoria, Isa, eh? Sí, i ara damunt diuen que es retrasa a principis del 25 en lloc de finals del 24, així que ja veurem com acaba l'assumpte. Però bé, més cosetes. Ahir dimarts, abans d'ahir dimarts, també vam tindre un Pokémon Presents, que és la presentació de Pokémon, vam rebre, que és el vídeo que duem ara. Vam rebre notícies de diferents coses de mòbils, de Pokémon Masters X, de Pokémon Go, de Pokémon Café El de X, Remix. veurem exparelles dels Pokémons? No, és d'exclusius, crec. Ah! En fi, i la bomba final, que a mi em va agradar no pel fet del que és, que també, sinó perquè el joc se n'anirà a 2025, no al 24, així que per fi Pokémon dona un poc més de temps de desenvolupament a un videojoc. A banda, aquest 2023 només hem rebut els DLCs d'Escarlata i Púrpura, per tant, significa que el joc du 3 anys en desenvolupament. Molt bona notícia, perquè estàvem acostumats a que eren jocs no tan bons, un apartat gràfic prou poc destacable i l'Escarlata i Púrpura directament trencats. I així ens arriba Leyendas Pokémon ZA, que està basat en la sexta generació a Kalos, concretament en Ciutat Luminalia. Kalos és la regió que està basada en França, ahí tenim el que seria la Torre Eiffel del joc. I bé, pot ser que així se'ns endave un poc, perquè ja sabem que la subsaga Leyendas és en el passat, tenim viatges temporals. Pot ser que parlem així un poc entre la guerra que va haver entre Paldea, que està basat en Espanya, i... No ho sé, tot massa especulacions. Van eixir focs, van eixir flames a les xarxes socials amb aquest molt bon anunci, pel que dic, per la data i per... I té superbona pinta, no? Realment no han mostrat gameplay, han mostrat cinemàtiques i tal, però de nou, torno a insistir, probablement serà intergeneracional i on lluïsca tot el seu potencial serà en la successora, probablement. Volia preguntar-te una cosa sobre el tema que estàvem parlant abans. D'Xbox. No el sorprèn encara que s'estrenen videojocs per a PlayStation 4, que m'estaves dient? És que a mi ja com que em falla un poc aquesta informació, no? Dius, encara? Anit tenia un debat amb el meu amic Uri, i és que es suposa que les consoles comencen a considerar-se retro quan ja tenen 10 anys. Bé, doncs es suposa que la consola preferida dels publishers l'any passat ja és retro perquè PlayStation 4 va eixir al 2013, vull dir, qui va inventar aquesta norma de... No lo sabemos. Aquesta norma estúpida, perquè, vull dir, és una consola que continua en el mercat. Vale, sí, és cert, aquesta norma està ahí, però per què? Vull dir, no és retro, continuem llançant jocs. No sé. És molt estrany, no? Perquè dius, no, llançaran per això i no sé, a mi no m'acaba de quadrar. És pel fet de que Play 5 encara no havia arrencat per les fluixes ventes, l'escassez de materials de fabricació, però ara ja està remuntant, com hem pogut veure ja a finals de l'any passat i a principis d'aquest, que ja estan havent proves exclusius de la nova generació que comença ara realment. T'he de dir que he provat el mando de la Play 5, que a mi no m'agrada, em pareix massa gran per al que és.
Y yo soy més de Play 4, ¿eh? Mi corazoncito ahora está ahí. Bueno, ya está, pues. Ya está, aquí, rompo una lanza. Cada uno que disfrute lo que quiera. I ara ja sí que anem amb llançaments. Per quin comencem? Comencem per un llançament que vam comentar la setmana passada, que és Penny's Big Breakaway, que és aquest plataformer en 3 dimensions. Ahí tenim la portada fictícia, perquè no és en físic, almenys per ara, i és per a totes les plataformes i va ser un shadow drop del passat Nintendo Direct Mini. I bé, aquest plataformer 3D retorna a aquesta essència dels plataformers de l'època de Nintendo 64 i de PlayStation 2, d'aquesta essència de molt humor, ja saps, hem parlat així... Home, nosaltres ens ha fet gràcia ja el títol, però això és humor nostre. Bueno, però tu és que penses en Penny's Big i se te'n va el cel i se te'n va el cap a una altra cosa. El cas, tu retalles el títol, però bé, com anàvem dient, l'humor tipus Crash Bandicoot, tipus Jak and Daxter, tipus Banjo-Kazooie, que és al final dels pioners en aquesta... Era l'essència dels plataformers de l'època i aquest plataformer desenvolupat per els creadors de Sonic Mania ens du precisament això, l'essència, i és que té molt bona pinta. Ara, com veurem al vídeo, aquest plataformer es basa en els moviments del yo-yo, fent acrobàcies, i en això fem els saltos i els moviments típics d'un plataformer 3D. Ahí el tenim. La veritat és que... L'animació està molt xula. Sí, la veritat és que... Ja sols començar per això. El disseny artístic, l'apartat artístic és una passada. És molt bonic, la veritat, aquest estil cartoon és molt xulo, la veritat. I en quant a la trama, pues, seguint aquest tema humorístic, no? Veiem ahir que estava perseguida per pingüins. Sí, m'encanta. Doncs bé, resulta que en una cerimònia de l'emperador d'aquest món, el yo-yo es fusiona amb un animal i cobra vida i fa que aquesta cerimònia es posi pates arriba. I, clar, l'emperador s'enfada i envia a tot el seu sèquit de pingüins a perseguir a Penny, la protagonista. Que xulo. I ja dic, és un plataformer ple de molta essència clàssica, molt disfrutable, jo tinc moltes ganes de jugar-lo, així que caurà més prompte que tard. Anava a fer-te la típica pregunta de ¿te lo vas a comprar? ¿Te vas a gastar los durillos? Sí. Pues ja està. A mi m'agrada molt també, ja em diràs què tal, eh? Té molt bona pinta, la veritat. Per a quina plataforma és? Totes. Per a totes? Per a PC, Play 5, Play 4, Nintendo Switch, Xbox One i Xbox Series X. Hala, pues ahí a vender. Té molt bona pinta, la veritat és que és un gran llançament i suposo que s'ha endurat amb molta recaptació, no? Jo crec que sí. Funcionarà bé. I ara passem a Final Fantasy. Passem d'una cosa poc coneguda a algo archiconocidísimo, que, bueno, en aquest cas el duc la segona part de la trilogia remake d'aquest Final Fantasy VII, un clàssic de la Play 1, i bé, la primera part del remake ens deixava dubtes, com per exemple si hi haurà canvis en el guió de... Bueno, ahí tenim la portada. La portada és xulíssima. Que és xulíssima també. Buah. Canvis en el guió perquè deixava portes obertes, si se'ns introduiria el món obert en aquest segon joc degut a que ja eixíem de Midgar i arribàvem al mapa mundi, spoiler, sí se'ns ha introduït el món obert i la veritat és que ha tingut molt bona acollida. Efectivament, si en el primer remake podíem gaudir de com s'explayava i s'extenia la trama al màxim i podíem gosar de cada moment sabent del que anava a passar, així viurem un poquet d'una altra forma, per així dir-ho, perquè estàs expenses de per si pot haver algun canvi o algun... S'han donat ja dic, està aquest luxe de deixar un poquet la porta oberta de... Veurem en la tercera entrega si al final canvia o no. Tinc per així anotat que ens arriba els aconteixements des que eixim de Midgar, com he dit, fins a arribar a un lloc mític del joc, que és la capital oblidada, i és un lloc mític per molts aconteixements que passen ahir i molts llocs que visitem al llarg d'aquest camí. És una part icònica del joc clàssic, la que ens retorna aquest remake de la segona part, explorant Gaia, que és el nom d'aquest món, que, com dic, és molt més ric a dia d'avui en aquest remake i té moltes coses per a veure i fer.
A tu t'apeteix jugar a este? Jugaré segurament la trilogia, quan estiga sencera la jugaré de sopetón. Seran moltíssimes hores, perquè ja dic que és molt més llarg que l'original, però sí. La veritat és que visualment convida a fer-ho. Convida a fer-ho, es veu apoteòsic gràficament. Épico. Al final denota ja la potència de la nova generació, això que comentàvem, no? Que ja no és per a Play 4 com l'anterior, sinó que aquest ja és exclusiu de Play 5 i PC i per tant es nota el canvi, el salt generacional. La principal novetat d'aquesta entrega és el món obert, com dia, que convida constantment a explorar i ens anima a invertir el nostre temps en fer-ho tot. D'altra banda, una altra novetat és la possibilitat de pujar el nostre nivell d'afinitat entre els personatges. I en base a això també hi haurà unes cinemàtiques que veurem si tenen més afinitat o menys i altres que potser no veiem. Així que ja dic, és interessant això d'anar jugant amb això, estar a expenses de si canvia alguna cosa o no respecte al guió original, com dic, aquesta porta oberta que està ahí. Cada vegada es presenten més videojocs en món obert, no? Tenim necessitat, els jugadors, d'això. De fet, a dia d'avui comença a cansar-se molta gent perquè és com, hi ha una sobreexplotació, però jo crec que si es fan bé no té per què ser roïn, la veritat. Al final, si t'agrada aquest món, si entres al videojoc, suposa que t'ha d'agradar investigar el màxim possible. Així tenim aquest llançament i ara ja se n'aniríem a secció retro? Així és, se n'anem a secció retro. A veure, dis-me-ho perquè jo dic, este títol què passa? La d'avui és un poquet llargueta i és una saga que és un poc de nítxol però que a poc va aconseguint fer-se veure. Anem a començar parlant en aquest programa dels seus orígens i en el proper programa dels seus finals, de l'actualitat. Estem parlant de la saga... Bueno, anem a parlar de la sèrie Xeno. Xeno? Sí, perquè dins d'ací tenim Xenogears, Xenosaga i Xenoblade Chronicles. Mare de Déu. Avui ens centrarem en Xenogears i Xenosaga. Per entendre com va començar això ens hem de remuntar als anys 90. De què va? No conec gens, Ara, sí, és que com dic, és prou de nítxol, però bé. Hem d'entendre això, per a comprendre això hem d'entendre la història del seu creador, Tetsuya Takahashi. Tetsuya Takahashi era un jove apassionat pels videojocs que li agradava molt la saga Dragon Storm, desenvolupada per Falcom. Ahí tenim, de fet, la portada japonesa, que tenia un nom diferent. Li agradava molt i va aconseguir entrar així a treballar en aquesta saga perquè era una persona que destacava molt pel seu nivell de detalls a l'hora de dissenyar, perquè ell era dissenyador i artista. Sí. Gràcies a aquest destacament dins de l'empresa Falcom, s'arrima a Square Enix, en aquell moment Squaresoft, i coneix el pare de Final Fantasy, que ja vam parlar de Final Fantasy així, Hironobu Sakaguchi, que va veure potencial en aquest home i el va posar a fer diversos projectes. Ahí teníem en la targeta diverses coses que ha fet a la saga Final Fantasy, però destaquem sobretot el seu treball en Final Fantasy VI i així, en aquests desenvolupaments, coneix a la que seria la seva futura dona, que és Kaori Tanaka, que és una altra dissenyadora. Això és important per a la història, com bé dic. M'encanta tot això. Què és el que passaria després de Final Fantasy VI? Doncs que es començaria el desenvolupament de Final Fantasy VII i obrin en Squaresoft per a que la gent donara idees de trames. I la dona de Takahashi va oferir una història basada en un personatge amb multipersonalitat. Una trama que va ser rebutjada per ser massa oscura. Bueno, la de Final Fantasy VII té tela també, però... Home, tampoc és l'alegria de la huerta. Però igualment li van rebutjar la idea i conforme va avançar el desenvolupament, com ni la seva dona ni ell estaven contents amb com anava desenvolupant-se el joc perquè ells volien gràfics totalment 3D i saps que Final Fantasy VII té imatges prerenderitzades amb fons plans,
ells van dir que volien que els canviaren de projecte i Sakaguchi va dir que no hi havia problema i els van passar al que estava desenvolupant la seqüela de Chrono Trigger, gran RPG de la Super Nintendo d'aquella època també, seqüela que no va arribar a cap tret i que precisament per no arribar a cap tret, encara que més endavant eixiria Chrono Cross, que també sí, es pot considerar seqüela, però l'original no va arribar a cap tret, ells van tindre l'oportunitat de treure endavant un projecte basat en la història que la seva dona havia originalment donat per a Final Fantasy VII. En aquest cas, aquesta història es basa en el futur de la humanitat, ciència-ficció, amor, intel·ligència artificial i molta filosofia. I d'ací naix el projecte Xenogears. Xenogears és un projecte que tenia un to molt madur respecte a moltes coses que s'havien vist fins aleshores. Era estructuralment prou complex i feia servir, com dic, modelats 3D tant per a l'entorn com per als personatges, després ho veurem. Pintava meravellós, no? De fet, Square Enix deia que s'esperava 1 milió de ventes. Doncs bé, quin va ser el problema? Doncs el problema va ser Final Fantasy VII, que va acaparar tota l'atenció, òbviament, per motius obvis, vull dir. I aquest es va quedar un poc en l'ombra, veus? Ahir dic, això espectacular per a lo que era una PlayStation 1. Bueno, sí, també, clar. Veure això tot en 3D. Final Fantasy VII va acaparar tot en pos d'una nova IP. Això va suposar que es destinara molt menys pressupost per a aquesta idea de Xenogears i també, com dic, afectaria el desenvolupament, que només va tindre 1 any i mig, ho van fer un poquet a pressa. No obstant, no va eixir un joc dolent, va eixir un molt bon joc, encara que va tindre que retallar perquè es va fer en 2 discos, perquè la idea era tan gran que no cabia en un. Però en el segon disc van contar moltes coses tipus novel·la visual, és a dir, en text, en pantalla, precisament pel retallament de temps de desenvolupament perquè estaven centrats en Squaresoft en Final Fantasy VII. Va eixir un joc roïn? En absolut. El problema va acaparar Final Fantasy VII tot el protagonisme. Era bona idea, però no bon moment. Exactament. Va vendre 900.000, que tu dius, bueno, tampoc li falta massa per al milió. Ja, però va ser suficient per a que Squaresoft denegara la seqüela. Que pena. Aleshores, doncs, Takahashi, com que pensava que el seu talent no estava sent lo prou... en Squaresoft no estava sent valorat, i se'n va anar de Squaresoft i va fundar Monolith Soft. Monolith Soft és un estudi que va crear ell i que va ser finançat per Bandai Namco, en aquell moment Namco encara no s'havia fusionat amb Bandai, i bé, allà es va trobar que pareixia que Namco estava bé amb les seues idees, estava properes a les seues idees. D'ací naix el projecte de Xenosaga, que així com veus saga en el títol, efectivament ja van ser diversos jocs. De fet, això pretenia ser una saga de molts jocs interconnectats, és a dir, tu saps que a dia d'avui, per exemple, en l'univers cinematogràfic de Marvel, no? Són moltes pel·lícules interconnectades i al final, xum, l'endgame, no? Que després més fases i més fases. Bueno, doncs ell era un home visionari adelantat al seu temps, perquè això en aquell entonces no estava massa ben concebut, no estava massa arraigat als temps. Què va passar? Doncs que l'episodi 1 ocupava 2 discos plens de cinemàtiques, actuacions de veus i una llarga història, i només abarcava el 20% de tota la trama. Pretenien fer fins a 6 capítols, però com encara que va rebre molt bones crítiques, les ventes no van ser massa esperades, bueno, ahí tenim un poc de... Has vist que teníem 3 jocs. Sí. Doncs, efectivament, van tindre que retallar moltes parts de la història per al que originalment era per a 6, fer-ho en 3. Namco va veure massa temps de desenvolupament i diners invertits per a tan poca ganància, perquè ganància hi havia, però Namco dia que... No el que havien ells estipulat ahir. Aligeremos la cosa. És per això que la història es va veure prou retallada en el segon joc. Els seus creadors tampoc havien treballat massa directament
en el segon Però ja joc. no eren 2 CDs, era uno, No, ja en els altres. sí, eren 2 discos En també. tots? Bueno, no estic segur, però el primer joc van ser 2 CDs, el 2 i el 3 no mia. estic segur. El cas, recordes que així en la secció retro vam parlar de Baten Kaitos farà uns mesos? El joc de cartes aquest també era de Monolith Soft, doncs precisament per Baten Kaitos els seus creadors no estaven massa centrats així. I això també va ocasionar un poc que el segon joc isquera un poc tururú perquè... Estaven a altres coses. Estaven a altres coses. La tercera entrega, no obstant, sí que va remuntar més, de fet els fans consideren que el segon és el més xof, però la tercera és bona entrega, bueno, així estem veient imatges de com es veia el combat l'anterior, així com es veuen els personatges gràficament. Està bé. Es nota el canvi respecte a Xenogears de PlayStation. Estem parlant principis del 2000. Sí, estem parlant de l'època de PlayStation 2. El que deia, es va revisar els números i bueno, això estava molt tal, perquè després del llançament de la tercera entrega el que va passar és que Namco es va fusionar amb Bandai i així va ser quan van revisar números i van dir mira Monolith Soft, resulta que vosaltres no esteu aportant tantes ganàncies, així que anem a donar-vos projectes menors i així ja l'estudi anava en decadència, no? I és així on entraríem en l'època de Xenoblade. Què és Xenoblade? Xenoblade és la saga que està actualment vigent, que dic que parlarem més a fons en el proper programa. Em dona que estaven com molt obsessionats en seguir, no? Encara que tots es deien que pararen, seguien i seguien. Perquè Takahashi era una persona que tenia una visió molt concreta del que volia fer i no volia eixir de les seves caselles. I això realment és una cosa que passava, si et fixes, quan vam parlar de Final Fantasy, passava també amb els creadors. Sí. El creador original, quan la saga va començar a anar-se'n per les branques, va dir jo me'n vaig de Squaresoft. És normal que una persona vulgui que la seva creació siga com sense quartaments. I ahí és on entra Nintendo. Nintendo va adquirir Monolith Soft, és a dir, ja deixa de ser de Bandai Namco i és de Nintendo, perquè Nintendo estava en una reestructuració interna. Recordem que venim de la GameCube, que no se la va pegar, però poc li va faltar, perquè la Play 2 se la va menjar amb papes, i bé, canviava la visió completament Nintendo del que volia ser, perquè Nintendo pretenia renovar la marca i imatge i, bueno, Iwata coneixia molt els de Monolith precisament per haver treballat amb ells en Baten Kaitos i bé, doncs, després de veure tot això, com Nintendo tampoc tenia especial... Nintendo, si et fixes, no té sagues RPG a banda de Xenoblade Chronicles, no té massa sagues RPG, vull dir, el Mario RPG el va fer Squaresoft en un acord. No estaven especialitzats en aquest gènere i els venia que ni pintao tindre un estudi que es dedicara a fer RPGs i així va ser com per fi les idees de Takahashi van tindre l'oportunitat de fer el que volguera, literalment Nintendo li va dir fes el que vulguis. Va demanar... Tenien un currículum... Va demanar que... perquè es coneixien i havien vist el que havien fet i Nintendo havia vist com que les idees les havia vist visionàries, però que això, i per això es van adquirir l'estudi per a dir feu-ho ara, nosaltres confiem plenament en vosaltres i... Que pressió! I la cosa no va anar malament, perquè ja dic, tenim una trilogia en Switch, tenim un joc en Wii U, tenim el primer joc amb diverses versions, ahí tenim, de fet, en aquesta imatge, el que seria, si la fem en gran, per favor, dalt tenim el que seria el Core Experience, que és la saga Xenoblade, i després tot el que seria Xenosaga i Xenogears, baix, com diu, for the others who want the lore, per a tots els que vulguin ampliar el lore, perquè al final tot està relacionat, encara que siga una saga a part, realment tot està connectat. Per això el dic que les idees de Takahashi eren revolucionàries. I a dia d'avui, de fet, molts fans... Un poquet transmèdia, que anara tot també ahí... A dia d'avui, molts fans de Xenoblade Chronicles demanen un remaster de Xenosaga perquè hi ha moltes referències al tercer joc de Xenoblade Chronicles, que parlarem més en detall al proper programa de la saga Xenoblade Chronicles, i per això molts fans volen un remaster de Xenosaga. Per què? Doncs perquè primerament ni està en castellà en PlayStation 2, a dia d'avui no es pot aconseguir, estan molt cars,
i doncs bé, és això el que necessite. La setmana que ve seguirem amb més cosetes d'aquesta saga. És una història, crec que interessant, no? Què et pareix? Molt interessant. No parlaves de Dímelo, de Xeno, jo dic, jo vull veure Xena, la princesa guerrera, a que sí, Nando. A mi m'han entrat ganetes, diu, vaya. Però molt interessant, no coneixia ningú, no? Ni els d'ara ni els d'aleshores, o sigui que superbé. El que és la Xenoseries, que és com es coneix tot el conglomerat, ha començat a fer-se un fandom ja més consistent a Nintendo Switch, que és on Nintendo li ha donat molt més bombo, tenint 2 entregues noves, un DLC que com a tal es considera també una entrega independent perquè de fet va eixir en cartutxo, o sigui, un DLC en cartutxo a part, que té 40 hores de joc, vull dir que es pot considerar un joc independent. Comentarem sobre Xenoblade Chronicles en el proper programa, no us preocupeu. Alberto Calatayud, mil gràcies per estar amb nosaltres. Jo, com sempre, encantat de vindre ací a parlar de videojocs i ens veiem la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Nosaltres acabem de començar el programa, seguim amb més coses ací a TVA.